Hola, benvinguts a la closca de la poma. Diuen que el 2007 serà l'any dels videoblogs. És a dir, farem això dels blogs però en vídeo. I he pensat, comença el dia de Reis, que tens moltes coses a explicar. Què es pots explicar? Doncs que t'han portat els Reis. Mira, avui m'ha portat, per exemple, aquestes meravelloses sabatilles que es veuen aquí, que són pirates. I dius, per què? Perquè a ma mare li feia el capritxo i tothom em diu que sóc un pirata. Vaja, és el que hi ha. Què més m'han portat? Anem a buscar cap aquí. Han portat els 3 DVDs de El Senyor dels Anillos, que no els tenia. Són mandros, els tenia un germà i jo no me'ls vaig comprar a l'època i mira, Reis Mags, aquí està. També una sudadera de color vermell molt maco que diuen que sóc un bohemi. Bohemian, aquí ho fica, veus? Què més tenim? Tenim més coses. Tenim 2 CDs. El CD d'homenatge tribut a Sopa de Cabra i el Love dels Beatles. Molt bo aquest. Aquest també, però aquest molt bo. Què més tenim? Una cosa que m'ha fet molta il·lusió, que és això. I diu, què és això? Jo que sóc un friqui dels Pepsis, una col·lecció de 4 fustes metàl·liques de la Pepsi. 3 i 4. Més cosetes. Anem a buscar una pel·lícula. Aquesta pel·lícula em va agradar molt. Descubriendo nunca jamás. És del Peter Pan i això. Està molt bé, molt interessant. Sembla que seria nyonyo i tal, però mola, acaba molant. Què més tenim? Doncs també tenim còmics. Perquè direu, què passa amb mi, que sóc un friqui dels còmics? Pues anem a mirar quins còmics tenim. Pues tenim aquests meravellosos còmics que m'han portat, que és la col·lecció de Crimson. Crimson de què va? És un vampir i això, està molt bé. És Humberto Ramos, que no el tenia en el seu moment perquè eren comic books i tal, i va sortir una edició molt maca. Aquest, molt xulo de veure. I per últim, una fricada que dius, una fricada com un burro que dorm. Mira com dorm. Que diu, a la samarreta soc català, com jo. I també m'han portat carbó, perquè com deia el Marc Parrot, porteu-me carbó, que aquest any no ha estat bo. I a vosaltres? Us han portat carbó?